A vostès no cal que els digui on som ara perquè ho saben perfectament. Som a casa seva, al barri de la Concepció, i concretament a un indret, possiblement un dels més desconeguts d'aquesta ciutat, però amb moltíssima història. És la plaça de Sant Miquel, que diuen els entesos, és la més antiga de tot Reus. He vingut fins aquí perquè, en el fons, d'aquesta manera, vull exemplificar el sentiment que tinc d'ençà que em van encarregar que jo fes el pregó de la festa major del seu barri. Ho vaig tenir clar des del primer moment que em va trucar el senyor Vives. Els autèntics protagonistes d'aquest pregó havien de ser vostès, la gent del barri i més concretament la gent de l'associació que amb la seva activitat diària, amb la seva activitat constant, no només fan barri, sinó el més important, fan ciutat. Per poder descobrir qui s'amaga darrere d'aquesta associació, m'he servit d'un dels programes de referència dels 10 anys de Canal Reus Televisió. És el Gent de Reus. Durant una temporada, aquest programa cada dia va entrar a casa seva per aquesta finestra de la televisió per descobrir personatges sovint anònims, però que amb la seva activitat diària també ajuden, i de quina manera, a fer ciutat. Amb aquest Gent de Reus, elaborat amb els bons amics d'Acid Factory, vull pregonar la festa major del barri de la Concepció, la festa major del seu barri. Jo vaig néixer aquí al carrer Rosselló número 10 i aquí pràcticament m'hi vaig fer tota la meva vida fins a fa cosa d'un any que la casa on visc la vam tirar a terra i la vam fer nova un altre cop. O sigui que és on vaig néixer i on resideixo en l'actualitat, vull dir, segueixo vivint. Nosaltres portem, la família Beget, portem del 1400, que això ho hem trobat als arxius d'aquí a la parròquia, i llavors, doncs, primer, el que en recordo jo és que vivien al carrer de Rosselló. Tenien una casa al carrer de Rosselló. Després van passar aquí al carrer de l'Abadia, aquí al meu darrere mateix. I després, quan van renovar la casa, o sigui, la plaça, llavors vam comprar aquesta altra casa aquí, que fa uns 12 anys, una cosa així, que som aquí. Quan jo era petit, doncs hi havia gent bastant agradable i tot això. El que passa que llavors quan les cases se van fer velles, doncs se va vindre una altra classe de gent. Però aquí jo me'n recordo aquí al carrer de Rosselló mateix, que tot era de terra. Doncs ells eren petits, aquí no passaven ni cotxes ni res, només hi havia un carro per aquí baix. I doncs jugàvem a boles, fèiem clots de terra, jugàvem a boles o teníem un cèrcol per jugar. O sigui que era tan tranquil que podies anar per tot arreu i res, la cosa funcionava. Abans els nens sortíem molt al carrer i jugàvem, vull dir, participàvem molt de la vida col·lectiva i el veïnat doncs era com una gran família. Vull dir, tothom estava molt unit, se sabia les penes d'uns als altres, vull dir, no sé, hi havia molta fraternitat, no? Es convivia moltíssim. Ara som més distants perquè cada un fa la seva feina i, bueno, degut a també la infraestructura, tot, perquè aquesta plaça era una plaça que doncs, era tota plena de cases i de pisos, o sigui que ha canviat moltíssim. La plaça Baluart abans era la plaça de les Garrofes, perquè aquí hi havia una bàscula i venien a pesar les garrofes. I llavors es va quedar plaça de les Garrofes. Però abans ja era plaça Baluart, perquè hi havia un baluart aquí, un baluart de senyores, entens? I ara, esclar, doncs, al modificar tot això, doncs, ha quedat una plaça molt maca, molt gran, no? Perquè tot això del darrere meu eren cases totes velles, ja. S'han tirat a terra, ha quedat una gran plaça i per mi s'ha quedat molt bé. La vida del barri era una vida d'un barri de gent obrera, que treballaven moltes dones, precisament, aquí a la sederia del Pasqual, la sedera del Pasqual, que està aquí on ara hi ha l'Hotel Gaudí. Això és una sedera molt gran, agafava tot l'edifici, i aquí pràcticament, diguem que hi treballaven, doncs, igual que hi treballaven 500 persones ben bones. Vull dir, era immens.
En primer lloc haig de dir que aquest barri sóc un nou vingut, perquè tot plegat fa 8 anys que hi he vingut a viure. No obstant, doncs, com que m'interessen o m'agraden molt les coses antigues, me va interessar molt aquesta casa, perquè era una casa doncs, que tenia una bona façana, era molt maca, i hi havia moltes persones de Reus que no la coneixien. Llavors me va interessar saber el que era aquesta casa i vaig entendre que em van explicar que era la casa de les més antigues de Reus. Llavors, amb el senyor que hi vivia, malauradament va morir, però vaig voler entrar en contacte amb el seu fill i el seu fill va renovar la façana, la va restaurar i llavors vaig saber que a dins està considerada com un palauet. Aquesta casa, als anys 36-37, que va ser durant la guerra, la va llogar el senyor Cros, que tenia una escola, i el curiós del cas és que no pagaven lloguer, o sigui que te feien les classes aquí, però no pagaven lloguer, tota vegada que l'únic que havien de pagar era la limpiesa de tota la casa i l'elèctrica que gastaven. Per a més, tenien les despeses de lloguer gratuïtes i va durar fins que va durar la guerra. Ja fa 15 anys que ja passo per aquest barri. El que passa que nosaltres al casar-nos i al trobar aquest pis d'aquí, llavors exactament fa 8 anys que visquem aquí. Home, actualment és un bon barri. O sigui, tu compta que som nosaltres una germanor. És com, no sé, com un petit poble. I de moment bastant bé, ho portem bastant bé. I el bo és que la gent ens hem avingut bastant aviat, no? Encara que hi hagi una gran diferència, si te fixes, d'edat, entre uns i uns altres de la Junta, no? De la Junta i del barri. Però sí, o sigui, la veritat és que és bastant bé.